Hola, em dic Dolors Planes, ballo gitanes des de que tenia 8 anys i aquest any toca l'aniversari i toca que faci entrevista perquè sóc mestra de la colla de petits i de la colla de grans. Quin va ser el primer ball de gitanes que vas aprendre? El primer ball de gitanes que vaig aprendre van ser les parts de 3 o contradanses o com diem la gent de Parets, les parts de 3 que són 4 o que aquest any diem les parts de 4. Has adaptat algun pas o figura perquè fos més fàcil d'aprendre? A la colla de petits normalment sí que adaptem les passes perquè siguin més fàcils per ells i sobretot els hi cantem amb numeració. En els adults ja no. I com a pas no n'he inventat cap. Quin record guardes del teu primer dia com a professora de gitanes? El meu primer dia de professora de gitanes va ser un dia que vaig caure de retruc perquè la meva germana era la mestra i no podia assajar i em va dir fes-ho tu i estava molt nerviosa. Amb els anys no estic tan nerviosa i n'he après una micona. Quina peça de vestuari et sembla més imprescindible per sentir-te de gitanes? Com que he ballat molts anys de noi, és imprescindible la faixa i el llaç. I amb les noies el mantó de manera. Si poguessis crear un nou ball dins de gitanes, quin estil li donaries? A mi sobretot m'agrada molt l'estil celta i és de les... Quan hem fet alguna polca i amb aquest ball, amb aquest estil, són les que més m'agraden. Si poguessis ballar gitanes en un lloc especial, on t'agradaria fer-ho? A Barcelona, a la plaça Sant Jaume. Hi ha alguna cançó moderna que creus que quedaria bé adaptada a gitanes? Hi ha una cançó moderna? Sí, una que fa molt de temps que vàrem proposar de fer-nos, el Coldplay de Viva la Vida. Quin és el moment més emocionant que has viscut a les gitanes? El moment més emocionant com a balladora va ser la meva primera ballada de gitanes a Palau de Plegamans. Encara recordo els nervis i lo xulo que va ser. I com a mestra va ser amb una picada, amb el Premi Coreografia, amb la Revolta, una picada que es va fer amb un meló. Què li diries a algú que no ha vingut mai a veure una ballada de gitanes? Vine, et sorprendrem i t'enganxaràs. Tens alguna anècdota divertida o inolvidable com a balladora? Jo vaig començar a ballar gitanes a la temporada 83-84, és a dir, que fa bastants anys. Aprofitem que avui estem aquí a Montserrat, amb la 43a trobada de gitanes, i crec que com a balladora no les he fet totes, però entre balladora i acompanyant les he fet totes. I sobretot l'anècdota és els records aquí amb la família, amb el dinar, amb la ballada, i la germanor que es fa amb tota la colla, i les cançons de l'autobús. Què creus que fa especial la nostra colla de gitanes? Som una colla, som una família i ens ho passem molt bé tots junts. Has tingut algun mestre o persona que t'hagi inspirat a seguir a les gitanes? Els meus mestres de referència són la meva germana, la Margarita Planes, que és la meva primera mestra. En la meva època adulta, el senyor Pere Parera, que és el nostre president honorífic, i les persones que m'inspiren són els balladors, a cada assaig, a cada ballada, i sobretot les persones que m'han apoyat sempre, que és la meva família. Per acabar, ens agradaria saber què són per tu les gitanes i què desitges pel futur de les gitanes i per la colla. Les gitanes és família, diversió, amistat, unió, i al futur li desitjo el millor del món i que continuem sempre tots junts.